Hola a tots, en aquest vídeo anem a resoldre la següent equació que veiem en la pissarra. Com podem veure, es tracta d'una equació biquadrada, perquè és una equació de grau 4 que sols conté termes de grau parell, és a dir, tenim x a la quarta, x al quadrat i aquí el terme independent, és a dir, no apareix ni x elevat a 3. Per tant, sabem que per a resoldre una equació biquadrada hem de fer un canvi de variable, és a dir, anem a anomenar x al quadrat igual a t i anem a substituir aquest canvi de variable en l'equació original. Val? Per tant, així tenim x a la quarta, és a dir, què és x a la quarta? Sabem que x a la quarta és x al quadrat al quadrat. X al quadrat, segons el canvi de variable que hem fet així, és t. Vale? Per tant, x al quadrat, que és t, elevat al quadrat. És a dir, x al quadrat és igual a t. X a la quarta és igual a t al quadrat. Per tant, si substituïm aquest canvi de variable en l'equació original, tenim x a la quarta, t al quadrat, menys 13 per x al quadrat, que és t, més 36, igual a 0. És a dir, hem transformat l'equació de grau 4 en una equació de grau 2, una equació de segon grau. Equació de segon grau en la incògnita t, no x, és una equació de segon grau que és completa i que anem a resoldre. Per tant, tenim que a, que és el nombre que multiplica a t al quadrat, que és en aquest cas 1, b, el nombre que multiplica la t, que és menys 13, i c, el terme independent, que és 36. Recordem, la fórmula per a resoldre una equació de segon grau que és completa és menys b més menys arrel quadrada de b al quadrat menys 4 per a i per c, tot dividit per 2a. Bé, si substituïm el que tenim així en la fórmula de l'equació, tenim menys b, que és menys 13, més menys arrel quadrada de b al quadrat, és a dir, menys 13 al quadrat, menys 4 per a, que és 1, i per c, que és 36. Tot dividit per 2a. 2 per a, que és 2 per 1. Bé, tenim així menys menys, criteri de signes, això és més, és a dir, 13. Més menys arrel quadrada de menys 13 al quadrat, que és 169. Recordeu que si tenim un nombre negatiu elevat a un exponent par, com és aquest, 2, tenim el resultat que és positiu. Menys 4 per 1 per 36, que és 144. Dividit entre 2 per 1, que és 2. Bé, seguim per aquí davall, tenim 13 més menys arrel quadrada de 169 menys 144, això és 25. Tot dividit per 2. 13 més menys arrel quadrada de 25, és exacta, és 5, partit per 2. De la primera branca, la corresponent al signe de sumar, tenim 13 més 5, que és 18, 18 entre 2, que és 9. I de la segona branca, restant, tenim 13 menys 5, que és 8, 8 entre 2, que és 4. Val, ja tenim les solucions de l'equació, però important que aquestes solucions corresponen a la incògnita t, però l'equació original, recordem, que és en la incògnita x. Per tant, ara el que hem de fer és desfer el canvi de variable que teníem així al principi. És a dir, el canvi de variable deia que x al quadrat és igual a t. És a dir, x al quadrat és igual a t, i t corresponent a aquesta solució és 9. Per tant, tenim així x al quadrat igual a 9. Simplement, aquí tenim que resoldre aquesta equació de segon grau incompleta. Prenem arrel quadrada a l'esquerra i a la dreta i tenim que x és igual a més menys arrel quadrada de 9, és a dir, més menys 3. Val? Així ja tenim dues solucions. I de la segona branca, de la segona solució, tenim x al quadrat igual a t, t val 4 en aquest cas, per tant, calculem x, prenem de nou arrel quadrada i tenim que x és igual a més menys arrel quadrada de 4 més menys 2. Per tant, com podem veure, l'equació original biquadrada té 4 solucions, més 3
menys 3, més 2 i menys 2. Bé, fins així seria el vídeo d'avui. Gràcies per la teva atenció. Adeu.